La Generalitat ha proposat avui una modificació del traçat de la línia de molt alta tensió entre Bescanó i Santa Llogaia. La proposta, que no contempla el soterrament, busca reduir l'impacte sobre el territori i allunyar-la dels habitatges. Es tracta, però, d'una proposta que sedueix, però no del tot. La Direcció General d'Energia i Mines ha analitzat l'avantprojecte del traçat de 400 kV que Red Elèctrica proposa entre Bescanó, el Gironès, i Santa Llogaia d'Àlguema, a l'Alt Empordà, d'un total de 50 quilòmetres. D'aquesta manera, la Generalitat fa un pas endavant a l'autorització administrativa de la infraestructura, però demana a la companyia que modifiqui alguns punts del traçat. La proposta del govern podria ser definitiva per a la tramitació del tram que ha d'unir la línia amb França, i és que té com a principal finalitat minimitzar l'impacte de la línia sobre el territori i allunyar-la dels habitatges. Les modificacions afecten a un total de gairebé 24 quilòmetres, la meitat del tram estudiat, i mentre en alguns punts tan sols es desviarà uns metres respecte al traçat de l'avantprojecte, en d'altres la nova proposta s'allunya fins i tot quilòmetres de la proposta inicial. Així, la Generalitat considera que la línia de la Mata ha de passar una distància mínima de 500 metres als nuclis poblats, i essent en el cas de cases aïllades. Efectivament, s'ha buscat i s'ha trobat la solució perquè la nova traça, que significa un canvi del 50% de la traça inicial, és a dir, 27 quilòmetres de traça del projecte es canvien, compleix aquestes exigències, amb la qual donem resposta clara a la petició dels ajuntaments, com no podia ser d'una altra manera. La Generalitat també demana dues modificacions importants més. Per una banda, exigeix a la companyia compactar el traçat de la Mata amb les torres ja existents de 220 kV de Vic-Juià i la de 132 kV Juià-Figueres. D'aquesta manera s'aconseguirà unir gairebé 40 quilòmetres de cablejat elèctric en un mateix traçat. La proposta també conclou que s'hauria de canviar la ubicació de les subestacions tant de Sant Julià de Ramis com de Santa Llogaia d'Àlguema, on la Generalitat vol que es tingui en compte les peticions dels alcaldes. Aquest informe no és vinculant, però des del govern estan convençuts que el Ministeri tindrà en compte les noves propostes.